dia 14 de març, els ecologistes es congregaren una vegada més a Son Bosc per reclamar la protecció d'aquesta zona. Aquests terrenys del terme municipal de Muro i adjacents al Parc Natural de s'Albufera són ja un nom propi en la història de la defensa de la naturalesa a Mallorca. Des de l'any 1998 existeix un projecte de camp de golf en aquesta zona, promogut per un grup d'empreses integrat majoritàriament per hotelers d'Alcúdia i de la platja de Muro. Però l'any 2003 Son Bosc es va incorporar al Parc Natural de s'Albufera, impedint així la construcció del golf. La protecció va durar poc, només 8 mesos. Un canvi polític propicià la desprotecció. Des de llavors, el projecte de camp de golf va anar avançant enmig de polèmiques, denúncies i recursos que no impediren que finalment s'atorgés la llicència d'obres. La protecció arribà de Bellnou el passat dia 26 de febrer, quan la Conselleria de Medi Ambient decideix redactar un PORN del Parc Natural de s'Albufera que inclou Son Bosc. Però aquest pla d'ordenació dels recursos naturals no inclou tota la superfície afectada pel camp de golf i dia 9 de març els promotors comencen les obres. Aquests moviments de terres provoquen la indignació dels sectors ecologistes, conservacionistes i científics. Com no podia ser d'una altra manera, la defensa de Son Bosc s'ha adaptat als nous temps. Els missatges i les fotos corrien a tota velocitat per Facebook, el correu electrònic, les webs i fòrum aus, on mai abans cap tema no havia arribat i superat les 5.000 entrades. En 2 dies, el GOP organitzà una marxa que congregà prop de 400 persones. En aquests moments, aquesta setmana ja han destruït bona part d'aquesta parcel·la. Suposam que la setmana que ve, si el govern no diu res, acabaran per arrasar tota aquesta parcel·la on estem nosaltres. I això és gravíssim, perquè el conjunt de Son Bosc s'hauria d'haver conservat íntegrament. Però el problema va molt més enllà. El problema va en què hi ha gent que està espitjant el govern perquè la protecció que en aquests moments hi ha des d'aquella tira de plàstic per amunt se llevi i poden entrar en les màquines i seguir construint aquest camp de golf encara més cap allà. Jo crec que és feina de tots nosaltres recordant al govern que aquesta protecció que ha començat, aquest pla d'ordenació de recursos que ha començat a redactar, s'ha de mantenir-les totes, que no ens podem permetre perdre Son Bosc, perquè és un espai únic i seria un doi perdre-lo per fer aquí una cosa de la qual ja en tenim 24 a Mallorca, que és un altre camp de golf. Per què tant d'enrenou per aquest espai que en un primer cop d'ull sembla invadit pels enderrocs i no crida especialment l'atenció per la seva vegetació o pels seus paisatges? Com heu vist en aquestes fotos tan guapes que han duit a Son Bosc, hi viven plantes i animals fantàstics. Alguns d'ells en tota Europa només viven en aquesta zona de s'Albufera i Son Bosc, com l'orquídea de Prat. Hi crien els abellerols, aquests ocells de molt de colors que deuen estar a punt d'arribar d'Àfrica. Hi mengen els falcons marins, és un lloc d'un valor natural extraordinaris. Son Bosc és, segons els experts, un dels indrets més valuosos de Mallorca des del punt de vista de la biodiversitat. És conegut sobretot per la presència de l'orquídea de Prat, que té aquí la principal població de tot el continent europeu. Quan floreix durant la primavera és espectacular, una de les més grans de l'illa. Aquesta no és, a més, l'única espècie d'orquídea que podem trobar a Son Bosc. Aquí també es pot veure l'abellerol, un ocell protegit que hi té la colònia de cria més gran de Mallorca. Son Bosc també és una àrea important per l'alimentació del falcó marí. Aquí es produeix un curiós fenomen a principis de l'estiu. A la posta de sol, els escarabats de Sant Joan surten volant del terra. Molts d'ells són preses dels falcons marins, que hi acudeixen a desenes per caçar-los. El futur de Son Bosc hauria de passar per formar part del Parc Natural de s'Albufera, a ser un atractiu turístic. Son Bosc
ajuda a que vengui gent i deixi d'obès a l'economia turística, i això sobretot ho hem de transmetre en els polítics i en els hotelers. No fa falta destruir això per guanyar d'obès, és que en aquest moment ja en guanya de d'obès Son Bosch i l'Albufera. Hi ha gent que ve aquí per mirar ocells, per fer fotos orquídees, i aquesta és la línia que s'hauria de mantenir, que aquí tenim coses úniques que són les que hem de conservar. Gràcies per haver vingut. Aquesta primavera les orquídies de Prat tornaran a floréixer, però tal vegada la seva població s'haurà reduït per culpa de les obres actuals. Els abellarols i els falcons tornaran a Son Bosch, però no sabem encara quants d'anys ho podran fer.